és un nom bastant literal. Jo vaig voler agafar les paraules tal qual venen, diríem, etimològicament. Una ve de l'alemany, que és folk, i vol dir poble, i l'altra ve del francès, és souvenir, i vol dir record. I a mi m'agrada juntar les dues paraules per donar un nou sentit, no?, en això, i per mi és el record del poble. I és una mica el que fem quan, a nivell musical també, no? És una proposta musical que parteix també del collage sonor, d'agafar arxius digitals o arxius sonors físics i integrar-los d'alguna manera en la música que feim.